Els dies 14 i 15 d'abril tenim una cita amb el moviment. Una trobada històrica en què les monitores i els monitors, els joves i per primera vegada també els infants, estem convocats no només per celebrar un aniversari, sinó per demostrar-nos que podem anar més enllà. Reserveu la vostra plaça. Durant tot el mes de juny, les preinscripcions estaran obertes. Recordeu, el 14 i 15 d'abril tenim una cita.